El Consell de la Infància de l'Ajuntament de Gandia, amb motiu del Dia Universal dels Drets de la Infància 20 de novembre, presenta la Factoria de Sons amb la gallina Picatot. Xiquets i xiquetes, llimes i castanyetes, mireu que ben acompanyada que estic. És una gallina, però no vos penseu que és una gallina qualsevol. No, és la gallina Picatot. Sabeu què li passa a la gallina Picatot? Així on la podeu veure tan guapa en el seu collaret de perles i la seva floreta a la cresteta? Doncs que és una gallina que li agrada molt menjar. I un dia es va menjar una poma, però com encara tenia més fam, es va menjar 2 pastissos d'aniversari i va bufar tots els ciris. Vosaltres sabeu bufar els ciris dels pastissos d'aniversari? Va, la de 3 bufem. 1, 2 i 3. I va pagar tots els ciris. Però encara tenia més fam. I com encara tenia més fam, es va menjar 3 peixos. Va agarrar un, a veure, ajudeu-me. 1, 2, i 3 peixos. Encara tenia més fam la gallina Picatot. Així que va anar per la vesprada al quiosc i es va comprar un munt de xutxes aixina de gran i se les menja totes. Sabeu què li va passar després? Doncs sí, que li feia molt de mal la panxa. I la gallina Picatot va anar al metge i el metge li va dir: Gallina Picatot, les gallines mengen pomes? No, de ninguna manera. Les gallines mengen pastissos d'aniversari i bufen tots els ciris? No, de ninguna manera, perquè no poden fer la boca de bufar perquè tenen el bec molt dur. Escolteu, les gallines poden menjar 3 peixos? No, de cap manera, perquè se'ls claven les escates a la gola. Les gallines poden menjar un munt de xutxes així de gran? No, de ninguna manera, perquè els senta molt mal el sucre. Sabeu què mengen les gallines? No em digueu ous, que els ous són els fills de les gallines. Les gallines mengen forment, mengen blat i de vegades els agrada menjar un poquetet de pa sec. Voleu que li ensenyem a la gallina Picatot a menjar bé? Val, doncs espereu-vos que vaig a cridar als meus companys. Enric, vine! Ell és Enric Murillo, el de l'organillo. Un aplaudiment ben fort. I ara, César, vine, César Murillo, que avui té molt de brillo. Mira, has vingut tu molt re guapo, avui molt de groc, i tu molt de blau. Va, anem al que anem. Estirem una maneta, tots en la maneta estiradeta, molt bé, i amb l'altra mà fem el bec de la gallina i piquem en la mà, que així està el meu blat. Jo pique el meu blat, ara la mà del nostre company. Jo pique el teu blat, de categoria. Ara el pa sec que està en el cap, jo pique el meu pa sec i ara pique el teu pa sec, el del nostre company. El cap, Anem a repetir-ho, que és una miqueta difícil. Estirem la mà, fem el bec de la gallina i piquem. Jo pique el meu blat, jo pique el teu blat, jo pique el meu pa sec, pique el teu pa sec. Ara anem a posar-li un poc de ritme, xics. Com aneu de ritme vosaltres? Bé, vinga, va. Preparats? Jo pique el meu blat, jo pique el teu blat, jo pique el meu pa sec, pique el teu pa sec. Repetint, jo pique el meu blat, jo pique el teu blat, jo pique el meu pa sec, pique el teu pa sec. I ara cosquerelles, pica, però pica on jo et diré, perquè si tu em mires jo t'enganyaré. Pica, cal estar molt atent, perquè si tu em mires jo t'enganyaré. Ei, anem a tornar a fer-la des del principi, la mà i el bec. Jo pique el meu blat, jo pique el teu blat, jo pique el meu pa sec, pique el teu pa sec. Repetim, jo pique el meu blat, jo pique el teu blat, jo pique el meu pa sec, pique el teu pa sec. Cosquerelles, pica, però pica on jo et diré,
perquè si tu em mires, jo t'enganyaré. Pica, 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 cal estar molt atent, perquè si tu em mires, jo t'enganyaré.